Soc delegat de Comissions Obreres de la Junta Personal de Tarragona i el centre penitenciari d'aquí de Massarri, que se va obrir amb premura, evidentment, doncs no reuneix garanties, això ja ho van dir al començament. Hi ha una queixa generalitzada dels interns pel fet del menjar, que ho està gestionant una empresa pública que es diu CIRE. Aquests problemes s'han donat també a d'altres centres. Puig de les Basses va passar el mateix i en general està passant a tots els centres on la gestió s'està fent de manera privada. En la gestió pròpia, gestió pública de les cuines, això no passava, s'ha donat un menjar de qualitat i els interns estaven contents. És el cas de Tarragona. A més, el cost per l'administració era la meitat. En 4 euros i pico menjaven els interns de dotació diària i en 9 euros i pico que es dona ara, doncs el menjar no reuneix la qualitat i la quantitat que hauria de ser, segons els interns, a més. És una qüestió que és subjectiva, clar, evidentment. Què ha passat aquesta nit? Doncs aquesta nit, cap a les 2 de la matinada, un intern va calar foc a la seva cel·la al mòdul 2, se va tenir que evacuar tots els interns al pati i aquest intern se va intentar traslladar al departament especial, però va començar a córrer pel carrer central del centre penitenciari, se va escapar dels funcionaris, els va costar moltíssim agafar-lo, hi va haver un funcionari que va resultar ferit i això evidencia el que ja van dir i hem dit a l'administració durant moltes reunions que hem tingut. Hi ha una falta evident de personal, s'ha reduït un 20% el personal, segons el pla d'equipaments penitenciaris que va dissenyar a l'antic govern que tenien de la Generalitat, i això provoca que aquesta falta de personal no puguis treballar amb garanties amb un succés com el que ha passat aquesta nit. Hi ha hagut ferits? Hi ha hagut un ferit, hi ha hagut 6 interns que han tingut que ser traslladats als hospitals per la ingesta de fum, i dintre d'aquests 6 interns és el que ha provocat la cremada de la seva cel·la. Llavors és sobretot pel menjar, per la qualitat del menjar, sí, creus? Creiem que tot ve provocar per el mateix. És una qüestió reincident, li hem dit a l'administració que s'ha de canviar, aquesta empresa no reuneix els requisits per donar el menjar, no se pot donar menjar amb una empresa que el que busca és obtenir beneficis. Els interns no són un benefici, els treballadors no són un benefici i de nosaltres no se pot treure beneficis. I ara què passa? Us sentiu sols? Hi ha la necessitat de canvi? Necessitem uns canvis, entenem que la gestió del centre penitenciari s'està fent malament, falta personal contínuament, els interns creiem que veritablement tenen raó en certes de les seves reivindicacions i en aquest sentit hi ha d'haver un canvi en la gestió de les cuines dels centres penitenciaris. Entenem que s'ha de recuperar la gestió pròpia dels centres penitenciaris del menjar i això és una de les bases fonamentals perquè funcioni un centre, perquè el menjar és de les coses més importants, juntament amb l'educació, la rehabilitació, però clar, el menjar és el primer que t'entra a la panxa. Teniu por que aquesta rebel·lió, si ens podem dir d'aquesta manera, pot anar més? Es podria donar el cas perquè l'antecedent va ser la setmana passada que un grup d'interns es volien negar a entrar al menjador ahir a la nit i va haver 3 interns que van estar aïllats per la mateixa qüestió. Llavors, si això no es posen mesures que garanteixin que els interns puguin tenir un menjar digne i una situació digna i els funcionaris, evidentment, veuen reforçat el seu col·lectiu, la gent que hi treballa dia a dia, segurament pot anar més. Com és que un intern surt al passadís de seguretat? Es va passejant per la presó? Per què passa això? No és normal, però davant la impossibilitat de reduir-lo en garanties és fàcil que un intern pugui córrer. Clar, tenim un espai que fa 40 metres d'amplada i té 500 metres de llargada. Això no ho pots parar de cap manera. Si fos un centre com els d'abans, que eren centres radials, és molt fàcil intervenir. Però en un centre d'aquestes característiques, que són centres modulars molt llargs i a banda i banda mòduls, és supercomplicat. I zafar-se d'una persona no és tan difícil, són gent que està acostumada. Estem parlant de gent que està acostumada a zafar-se de la policia i de qualsevol. O sigui, estem preocupats. No, estem preocupats i la preocupació ja ho venien dient a l'administració. Amb aquest personal no podem garantir la seguretat del centre. A qualsevol incident pot provocar incidents greus. Un petit incident, com es veu que ahir van aïllar 3 persones, ha provocat que es cremi una cel·la i ningú s'ho esperava perquè aquesta és una de les presons, diuen que més segures i amb millors instal·lacions que n'hi ha al moment a Catalunya, i es veu que això queda una mica en l'aire, no? Gràcies. Bueno.